A continuació, per a fixar la posició dels grups parlamentaris, el il·lustre diputat José Almería, en nom de Grup Podemos. Gràcies, president. President de la Generalitat, membres del Consell, senyories, ens congratula la recent aprovació per part del Consell del Decret Llei 5/2015, pel qual es modifica l'àmbit competencial de l'Institut Valencià de Finances, IUF, i de l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, IVACE, perquè ve a restituir una disfuncionalitat carregada de despropòsits produïda per la modificació de funcions i competències realitzada en 2013, on determinades funcions de l'IUF s'adscriviren a la conselleria competent en matèria econòmica i concretament a l'IVACE, pel que fa al finançament al sector privat. En poques paraules, el que podia accedir als mercats de capitals l'IUF no podia prestar, i si ho podia fer l'IVACE, que no podia captar recursos del mercat financer. Inexplicable. Ara tornen aquestes competències relatives al finançament del sector privat a l'IUF, d'on mai deurien haver eixit. En els últims anys hem assistit estupefactes a la quasi completa destrucció del sistema financer valencià. En 2013 el Banc de la Generalitat, l'Institut Valencià de Finances, es trobava pràcticament en fallida tècnica. L'entitat va tancar l'exercici el 2012 amb quasi 50 milions de pèrdues, 6 vegades més que en 2011, un patrimoni net de 3,2 milions i un fons de maniobra negatiu i 136,4 milions d'euros. No entenem l'informe del Banc d'Espanya. Fins i tot, els auditors supervisats per la intervenció de la Generalitat van posar en dubte que poguera afrontar les seues obligacions a curt termini. Finalitzava així la destrucció del sector financer valencià després de les estrepitoses caigudes de Bancaixa i la CAM, la tercera i quarta caixa d'estalvi d'Espanya, aleshores, integrada en Bankia, la primera, i venuda al Banc de Sabadell, la segona, també com va succeir amb el Banc de València, venut a la Caixa per un euro. És dolent contemplar que els que amb tanta vehemència opinen sobre Catalunya hagin sigut els principals afavoridors de l'expansió al País Valencià de la millor banca catalana, absorbint les nostres escanyades caixes d'estalvis i algun altre banc espoliat pels seus propis consellers i accionistes. Cal esmentar també una altra entitat financera valenciana, la SGR, Societat de Garantia Recíproca, controlada per la Generalitat, Bancaixa, CAM i diverses patronals, i dedicada bàsicament a avalar l'activitat de pimes i autònoms en un principi, que va veure distorsionada la seva activitat per una absoluta mancança de professionalitat i responsabilitat dels seus gestors i membres de l'òrgan de govern, posant-la també a la vora del precipici, i que demanem que torni a recuperar les seues finalitats inicials i el seu prestigi. Al País Valencià, la mancança d'un sistema financer propi agreuja més si cap la falta de crèdit a l'economia productiva, dificultant l'accés al finançament dels autònoms i pimes locals, deguda fonamentalment a l'allunyament entre el client i els centres de presa de decisions, al desconeixement dels projectes de negoci que ens van a finançar i de la trajectòria de les empreses que necessiten finançament. Sense finançament no hi ha creixement, i és per això que el nostre grup votarà a favor de convalidar aquest decret. No obstant, volem plantejar una sèrie de consideracions. La primera i fonamental, per articular l'IVF com un instrument estratègic per al canvi de model, per actuar amb criteris d'una nova banca pública amb una clara visió de la funció social de la seva activitat, que fomenti la creació d'ocupació i riquesa real, impulsant els sectors econòmics marginats pel mercat financer mitjançant l'existència de mecanismes de participació ciutadana efectiva en els seus òrgans de govern. Proposem també que serà necessari aclarir com va ser la capitalització de l'IVF i de quina dotació estem parlant. En resum, pensem que l'IVF ha de complir un paper de complement del sector financer privat, però amb capacitat per estimular inversions estratègiques en la innovació, la internacionalització, nous sectors productius i recolzar aquells que han estat marginats fins a aquests moments. Serà decisiu també procurar la màxima responsabilitat i professionalització dels directius. Crec que anem per bon camí en aquests moments, i un exhaustiu control de la gestió per part de la conselleria competent en la matèria després de l'aprovació de l'esmentat decret llei 5/2015. Per a finalitzar, solament vull compartir unes paraules del propi senyor Ilueca, actual director de l'IVF, que subscrivim completament. El Institut Valenciano de Finanzas debe ser un instrumento al servicio de todos los valencianos, y no solo del tejido empresarial y productivo, sino del conjunto de la sociedad. Només faltava que ho haguera dit en valencià. Que així siga. Moltes gràcies. Gràcies, senyor il·lustre diputat Almería. Era fixa.